Hola, molt bona nit. Aprovació definitiva del Pla de Millora de la Qualitat de l'Aire. Les primeres accions s'intentaran començar a aplicar aquest mateix any. L'objectiu és reduir la contaminació i ajustar-se a la legislació vigent. Us en parlem més àmpliament d'aquest pla en uns moments, abans el sumari. Els millors projectes socials es repartiran els 400.000 euros que l'Ajuntament destina a la cooperació pel 2015. El Consell Municipal de Solidaritat així ho va aprovar i ara, el ple d'abril, s'han de ratificar. Els treballadors d'Estam comencen avui 3 dies de vaga convocats pel comitè d'empresa. Denuncien el bloqueig a les negociacions en matèria de primes, plus voluntari i de pernoctació. Unes 10.000 persones participaran a la Diada de la Puntaire de Catalunya, que celebrarà a Terrassa el 10 de maig. Al Parc dels Catalans s'instal·laran les puntaires tot el matí per fer els seus treballs. El Terrassa Futbol Club podria començar a perdre jugadors demà mateix si no cobren els endarreriments que se'ls deuen. Víctor Merchant té pràcticament tancat la seva incorporació al Manresa i algun company més de vestuari podria seguir les seves passes. A tot això, la Federació Espanyola no autoritza la reconversió de la Societat Anònima en club social, prenent més força al projecte de Jordi Cuesta. Els terrassarrets acaronen el títol de la Lliga Catalana de Futbol Americà, però acaben cedint en el tram final davant dels Argentona Box. Tot i la derrota, els agarencs han fet una excel·lent temporada. Les primeres mesures del Pla de Millora de Qualitat de l'Aire es podrien començar a aplicar aquest any. La idea és reduir les emissions derivades de la distribució urbana de mercaderies, dels serveis municipals, de les obres i de les indústries. Després de l'aprovació inicial al febrer i un cop passat el període d'exposició pública sense que s'hagi presentat cap al·legació, el Pla de Millora de la Qualitat de l'Aire a Terrassa 2015-2020 ha superat el seu darrer tràmit. Amb aquest document, el consistori vol desplegar un conjunt de mesures per rebaixar els nivells de contaminació de l'aire. D'aquesta manera, a més, l'Ajuntament s'ajusta a la legislació vigent. La diagnosi del pla posa de manifest que el trànsit de vehicles és l'origen principal de les emissions del municipi. Per aquest motiu, les 43 mesures que estableix el pla posen l'accent en la mobilitat. Amb aquestes actuacions, que es desenvoluparan per fases fins al 2020, es pretén reduir les emissions, augmentar la utilització del transport públic i col·lectiu, així com fer-lo menys contaminant i incrementar els desplaçaments a peu o en bicicleta. Altres objectius són reduir les emissions derivades de la distribució urbana de mercaderies, dels serveis municipals, de les obres i de les indústries. També es volen reforçar les activitats de divulgació, sensibilització i participació ciutadana i establir eines de seguiment de la qualitat de l'aire i d'actuació en episodis de contaminació. La previsió és que les primeres accions del pla relacionades amb les emissions industrials i obres es comencin a aplicar aquest mateix any. Altres actuacions s'han d'acabar de definir perquè aniran estretament relacionades amb el nou pla de mobilitat urbana actualment en fase de redacció. Terrassa té aigua garantida per 6 mesos. L'estat dels embassaments que abasten la ciutat, les del sistema Ter Llobregat, se situen al 93% de la seva capacitat, una xifra que indica que hi ha reserves fins a l'octubre. La comissió de desembassament del sistema Ter Llobregat, celebrada dimarts a l'Agència Catalana de l'Aigua i amb representació de Mina Pública de Terrassa, ha fixat una reserva d'aigua propera a 320 hectòmetres cúbics per satisfer les necessitats d'abastament, rec i usos ambientals per als propers 6 mesos. Actualment, els embassaments d'aquest sistema, entre els quals hi ha els que abasten Terrassa, és a dir, la Baells, Llosa del Cavall i Sant Pons, se situen al 93% de la seva capacitat, amb 569 hectòmetres cúbics. S'ha fixat una dotació d'uns 170 hectòmetres cúbics per satisfer les necessitats d'abastament. Concretament, 92 provindran del Ter i 77 es captaran del riu Llobregat. La comissió també ha fixat més de 42 hectòmetres cúbics d'abril a setembre per garantir el cabal circulant del riu Ter. Les comissions de desembassament determinen les dotacions d'aigua per satisfer les diverses necessitats d'abastament, rec i usos ambientals i també s'aborden els temes d'interès de cada àmbit. Hi ha establertes 4 comissions de desembassament, Ter Llobregat, Muga, Foix i Riu de Canyes, corresponents als diferents trams regulats de les conques internes catalanes.
El ple d'aquest dijous ha d'aprovar les darreres subvencions municipals a les ONGs del mandat que ja s'acaba. 22 projectes es reparteixen 400.000 euros. És la partida destinada a cooperació. Les properes subvencions s'atorgaran amb unes bases més senzilles, segons ens ha avançat la regidora Teresa Casals. Els 22 millors projectes presentats per ONGs i entitats solidàries es repartiran 400.000 euros, la partida que destina l'Ajuntament de Terrassa aquest 2015 per a cooperació al desenvolupament, l'1% dels ingressos propis. El plenari del Consell Municipal de Solidaritat va aprovar l'atorgament de subvencions i ara, al ple d'abril, s'han de ratificar. Són les darreres ajudes del mandat i seran també les darreres atorgades per la regidora Teresa Casals, que deixa la vida política després de 16 anys, els darrers 12 sota les sigles del PSC. Casals valora l'acurada presentació dels projectes per part de les entitats. A més, moltes de les ONGs locals compten amb contrapartides al país destinatari. Aquestes altres entitats conserven i gestionen les instal·lacions construïdes amb el finançament municipal. Ara, actualment, valorem molt el fet aquest de que la contrapart sigui potent, que la contrapart sigui responsable per poder mantenir el que es fa. Si és un pou, doncs que es mantingui en condicions. Si són unes aules, el que sigui, no? La construcció que sigui o el tema que porti cada ONG, doncs que la contrapart sigui seriosa. 10 projectes subvencionats es desenvoluparan a l'Àfrica, 10 a Amèrica i 2 a l'Àsia. La major part de les entitats se centren en ajudar la població infantil i les seves mares, els més desfavorits. La quantitat màxima que rep una idea són 30.000 euros. En aquest cas, el projecte ha d'estar presentat per dues entitats. Així, Fundació Privada d'Educació Solidària i Escola Pia volen construir un centre de secundària i batxiller al Senegal. Dues entitats rebran 20.000 euros. Òptics pel Món per millorar la xarxa sanitària visual a Nicaragua i Associació Coordinadora d'Ajuda Unida a CAU per reconstruir una escola de primària a Burkina Faso. A partir d'aquí, les ajudes són de menor quantia. Una de les primeres tasques del nou Consell de Solidaritat que es constituirà al setembre serà la modificació de les bases per accedir a aquestes ajudes. El proper Consell, una de les primeres fites que han de fer abans de poder llançar les bases era modificar-les i adaptar-les a un format més senzill i més planer. Amb les noves bases s'atorgaran els ajuts de 2016. I avui el Saló de Plens de l'Ajuntament ha acollit un acte de reconeixement a tots els treballadors i treballadores del consistori que es van jubilar durant el 2014. La tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Josefina Soler, ha presidit aquest acte on s'han atorgat un petit record als 21 treballadors i 28 treballadores de l'Ajuntament, d'empreses municipals i d'organismes autònoms. Es tracta d'un clauer penjoll amb la forma d'una moneda, un ral o mitja lliura catalana. L'artista Sònia Draper és l'autora d'aquesta peça feta amb plata i bronze i que porta inscrita el nom de la persona que es jubila i la data d'alta i baixa a l'Ajuntament. L'obsequi va dins d'una capsa elaborada pel taller del llibre. Els treballadors de l'empresa metal·lúrgica local Estam han començat avui 3 dies de vaga pel bloqueig de les negociacions amb la companyia situada al polígon dels Ballots. Els empleats denuncien la situació de bloqueig de les negociacions obertes en matèria econòmica. Asseguren que l'objectiu és aconseguir igualtat en les condicions laborals de tothom. L'empresa Estam, d'aïllants tèrmics metàl·lics per al sector de l'automoció, ha viscut aquest dimecres el primer dels 3 dies de vaga convocats pel comitè d'empresa. Denuncien la situació de bloqueig de les negociacions obertes en matèria de primes, plus voluntari i plus de pernoctació. Els treballadors fa anys que reclamen millores salarials, però asseguren que l'empresa no escolta cap de les seves propostes ni els ofereix cap alternativa. Des de Comissions Obreres asseguren que l'objectiu és aconseguir igualtat en les condicions laborals de tots els treballadors i una possibilitat real de promoció professional per a tothom. Y la propuesta que hemos entregado nosotros, lo único que ha pedido la dirección es que reformulemos nuestra propia propuesta. Lo lógico es que la dirección hubiese entregado otra propuesta y a partir de ahí entrar en un periodo de negociación. Allí ya le comento, al final la empresa dijo que si no desconvocábamos la huelga, que desconvocásemos la huelga y que patáramos 3 días de reuniones, en esos 3 días, pues intentaríamos llegar a un acuerdo. Nosotros no podemos desconvocar la huelga si la dirección no presenta nada. Por lo tanto,
hasta no presente, nosotros nuestra obligación es continuar con la huelga hasta poder conseguir nuestros objetivos. A la jornada d'avui s'afegiran dos dies més de vaga els propers 5 i 6 de maig. És la primera vegada que la fàbrica Stam fa una aturada d'aquest tipus. Els membres del comitè asseguren que la voluntat sempre ha estat de negociar i que no han volgut forçar la situació mentre la crisi ha estat més forta. De momento la empresa nos ha manifestado, creemos que nos está haciendo un pulso, quiere valorar si realmente la gente está a favor de hacer la huelga o no lo está. Entonces nosotros contamos de que igual hoy lo soporten porque ya se han preparado para aguantar el día de hoy. Lo que veremos a ver el día 5 y el día 6 si la empresa será capaz de poder soportar esto, porque somos proveedores de Nissan, Seat, Volkswagen, Toyota, muchísimas marcas de automoción, los cuales ellos tienen unos pactos y unas condiciones de entrega de piezas y de producción de piezas. Stam Terrassa té actualment uns 180 treballadors repartits en diferents departaments. També disposa d'una delegació a Eslovàquia i una altra a Xina. El Ministeri de Sanitat ha retirat al mercat un lot d'ibuprofè de 40 mil·lígrams i mil·lilitres de laboratori Chempharma, un xarop que s'acostuma a receptar a infants. La companyia, que té seu a Terrassa, ha informat en un comunicat que el seu consum no comporta riscos per a la salut, però, com dèiem, el Ministeri de Sanitat l'ha retirat. Es veu que el producte té un excés de llevats que, en principi, no comporta greus problemes per a la salut de la persona, del malalt, que prengui aquest medicament. Més temes relacionats amb la salut. El Centre Universitari de la Visió ja ha atès 20.000 pacients des que es va fundar l'any 2008. Per celebrar la fita, el centre ha celebrat una jornada amb diverses ponències sobre prevenció, serveis socials, protecció de dades i la vessant social d'aquest centre. El Centre Universitari de la Visió ja ha atès 20.000 pacients des que es va fundar l'any 2008. Per celebrar la fita, el Centre Universitari de la Visió ha celebrat una jornada amb diverses ponències sobre prevenció, serveis socials, protecció de dades i la vessant social del centre. El centre es va fundar per donar oportunitats als estudiants de la Facultat d'Òptica i Optometria de l'UPC i perquè poguessin fer pràctiques amb pacients reals, sempre supervisats pel professorat. Aproximadament la meitat d'aquests pacients són persones derivades de serveis socials. De fet, es tracta d'un model pioner perquè combina la docència a futurs graduats en òptica amb les accions de caire social. Hi ha de tot. Hi ha gent que truca i demana visita i se l'atén. També hi ha part d'aquests pacients que puguin venir que formen part d'estudis de recerca que s'han fet, que poden ser estudis, hi ha en marxa algun doctorat, algunes empreses que estan fent algun treball aquí, i també treballs de final de grau i treballs de final de màster que necessiten població, necessiten pacients per fer diferents estudis. Els pacients amb pocs recursos econòmics atesos pel Centre Universitari de la Visió venen derivats no només de l'Ajuntament de Terrassa, sinó també d'uns altres 60 consistoris i organismes assistencials. Gràcies a les aportacions de fabricants del sector de l'òptica, molts d'aquests pacients derivats de serveis socials surten del centre amb ulleres o lents oftalmològiques. La Biblioteca Central de Terrassa ha estat l'escenari aquest dimarts a la tarda de la conferència Ciència i Religió. L'activitat ha estat organitzada pel Servei d'Universitat i Societat del Coneixement dins del cicle de conferències de divulgació científica emmarcades en el programa Promoció Campus. La conferència Ciència i Religió ha anat a càrrec de Josep Triginer i Fra Lluc Turcal. Josep Triginer és professor associat de Física de la Universitat Autònoma de Barcelona, mentre que Fra Lluc Turcal Cirera és prior del monestir cistercenc de Santa Maria de Poblet. La conferència ha comptat amb la presència del regidor de Societat del Coneixement i Universitat, Juan Antonio Gallardo. I marxem ara fins a la Casa Alegre de Sagrera, on la regidora Teresa Casals ha lliurat avui els diplomes del curs de Coneixement de l'Entorn, adreçat a nouvinguts i nouvingudes, persones empadronades a Terrassa en els darrers 2 anys. El curs organitza el Servei de Primera Acollida del Servei de Ciutadania i Drets Civils. L'objectiu és el de facilitar eines a les persones nouvingudes majors de 16 anys a la ciutat de Terrassa perquè puguin conèixer la ciutat i els recursos que ofereix a la ciutadania. De la altra, con los obreros, también muy buena de conocer la ciudad. Enhorabuena. La regidora terrassenca Eva Salvador és l'alcaldable de Convergència i Unió a Rellinars. Es tracta d'un fet insòlit en les 870 llistes que presenten els nacionalistes a tot Catalunya.
Convergència denuncia l'assetjament, el control i el sectarisme de l'equip de govern de Rellinars. L'actual regidora de Terrassa i consellera comarcal de Convergència Democràtica, Eva Salvador, és la nova alcaldable de la Federació a Rellinars a les pròximes eleccions municipals. Els tres candidats següents de la llista també són de Terrassa i d'Ullastrell, un fet insòlit en les 870 llistes que presenten els nacionalistes a tot Catalunya. Lluny de tractar-se de les anomenades llistes fantasmes, com d'altres formacions presenten en diversos municipis, Convergència denuncia l'assetjament, el control i el sectarisme de l'actual equip de govern de Rellinars, que ha comportat que els actuals regidors de Convergència i Unió renunciïn a presentar-se a la reelecció. Convergència i Unió el que presenta no és una llista fantasma, sinó una llista denúncia de la por amb què ens han manifestat que viuen els qui a Rellinars no formen part del nucli que governa aquest poble. Militants de Convergència Democràtica de Catalunya, regidors actuals, no han volgut encapçalar aquesta llista ni anar-hi perquè s'ha creat per part del govern municipal una sensació de control, una sensació fins i tot d'un cert assetjament cap a les persones que no pensen o no estan a la corda o a l'olla dels qui són avui el govern municipal. Tot i que les primeres quatre persones no residim al municipi, com ja us he dit abans, ens presentem amb tota la humilitat i per poder treballar doncs, a favor de millorar el poble. Vull que quedi molt clar que nosaltres no arribem a manar, no anem a manar, sinó que anem a servir. Nosaltres anem a servir al poble de Rellinars i a col·laborar i a millorar tot allò que calgui. En l'actualitat, Rellinars, d'uns 770 habitants, està governada per dos regidors d'Esquerra Republicana amb el suport d'un regidor del grup independent i d'un altre del Partit dels Socialistes. Els tres regidors que Convergència i Unió va treure en les eleccions del 2011 són ara a l'oposició, després d'un mandat convuls en què van començar governant amb el suport del regidor del PSC. Doncs davant d'aquestes acusacions fetes per Convergència i Unió, tant l'agrupació socialista de Rellinars com la d'Esquerra Republicana al Vallès Occidental exigeixen una rectificació pública. Tant els socialistes com els republicans diuen que aquestes afirmacions no responen en absolut amb la realitat que es viu a Rellinars i lamenten que Convergència pretengui justificar d'aquesta manera la seva incapacitat per a configurar una llista amb gent d'aquest poble. Finalment, tant Esquerra com PSC insten els convergents a denunciar als jutjats aquestes suposades amenaces. Parlem ara d'Iniciativa per Catalunya Verds. La formació ha presentat avui a Viladecavalls les 19 candidatures que presentarà a les properes eleccions municipals. Els ecosocialistes mai havien presentat tantes candidatures en uns comicis locals. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa vol que en les pròximes eleccions municipals la majoria d'ajuntaments de la comarca facin un gir cap a l'esquerra. Aquest dimecres a Viladecavalls s'han reunit representants de les 19 candidatures que Iniciativa presenta al Vallès Occidental, ja sigui amb la seva marca en solitari o amb d'altres grups i plataformes. Els ecosocialistes mai havien presentat tantes llistes a la comarca. A Iniciativa es mostren satisfets per l'esforç d'arribar a acords amb diferents grups i coalicions i ara aspiren a que les esquerres tornin a governar els ajuntaments. Entenem que estem en un moment precisament que en tots els llocs el que hem fet és eixamplar. I eixamplar precisament perquè entenem que són llocs que poden girar cap a l'esquerra i girar cap a l'esquerra precisament perquè hi hagi política industrial activa per generar ocupació i a la vegada rescat social. I aspirem a tot també a Terrassa i a Sabadell. El que cal és que la primera trinxera de la resposta social, els ajuntaments, siguin ajuntaments que girin cap a l'esquerra i això és el que expressem i representem la gent d'Iniciativa Verds i Esquerra Unida amb aquestes 19 candidatures al Vallès Occidental. Iniciativa aspira a mantenir l'alcaldia de Santa Perpètua de la Moguda amb Isabel García al capdavant i recuperar la de Palau Solità i Plegamans i Viladecavalls amb Carles Rodríguez. També aspiren a tot a Sabadell i Terrassa. Aquí han governat amb el PSC en els darrers 4 anys i on es presenten amb Unitat pel Canvi i Terrassa en Comú, respectivament. El principal objectiu és ser decisius per governar el màxim nombre d'ajuntaments en una comarca bàsicament treballadora. Avui als esports, Joan Gutiérrez ens parla de futbol, rugbi, futbol americà i waterpolo. A més, coneixerem el guanyador del Rally de Motos Històriques de l'Atlètic. Fins ara.
Bona nit. Demà dijous és la data límit que han fixat alguns jugadors del Terrassa per cobrar els endarreriments. Si no, marxaran els clubs de primera catalana que s'han interessat en incorporar-los en l'objectiu d'aconseguir l'ascens a tercera divisió. A la sortida ja coneguda de Víctor Merchan, que fitxaria pel Manresa, es podrien afegir d'altres que també són importants dins l'esquema de David Pirri, com Gallego, Maldonado, Carles Montoro, Jaime o David Batanero. Una fuga tan important de jugadors podria posar en perill les opcions del Terrassa de cara a disputar el play-off d'ascens en les darreres tres jornades. A tot això, la reconversió de la Societat Anònima Esportiva en club social per obtenir els drets federatius sembla inviable, ja que la Federació Espanyola s'ha pronunciat i no autoritza aquesta operació. Així doncs, l'única opció passaria per la desaparició d'aquesta societat anònima o apostar pel projecte que vol tirar endavant Jordi Cuesta amb la creació d'un nou club aprofitant la plaça federativa de la Penya San Pedro. Els Terrassa Reds hauran d'esperar un any més per aconseguir la Lliga Catalana de Futbol Americà. Diumenge van estar molt a prop de sumar el segon títol de la seva història, però els Argentona Box van acabar derrotant els agrencs per 15-6. Els Terrassa Reds no van poder fer-se amb el seu segon títol a la Lliga Catalana de Futbol Americà després de perdre la final contra els vigents campions, els Argentona Box, per 15-6. Més d'un miler d'aficionats van presenciar el partit disputat diumenge a Vilafranca del Penedès i que va comptar amb una espectacular posada en escena. Els Box van inaugurar el marcador amb un safety que va col·locar el 2-0, però abans del descans els Reds van capgirar la situació. El quarterback Oriol Aguilar va connectar amb el receptor Francesc Valle, que va recórrer 13 iardes per sumar els 6 primers punts per als agarencs. No es va poder transformar el xut posterior i amb el 2-6 es va arribar al descans. Al tercer quart, els Box van tornar a agafar la capdavantera. Guillem Garcia va recollir un passi de 28 iardes d'Albert Vila. A més, el xut a pals addicional transformat per Marc Mas posava el partit coll amunt per als Reds. Els de Jordi Segura van intentar en el darrer quart apropar-se al marcador, però el seu joc va estar marcat per les imprecisions en les jugades d'atac. La final quedaria pràcticament sentenciada amb una marca de Daniel Lenhardt, que va trobar una escletxa entre la defensa garenca. El corredor dels Box, escollit MVP de la passada final, va córrer les més de 40 iardes que el separaven de la zona de touchdown davant del deliri de la seva afició. La derrota, però, no amaga la gran temporada dels Reds, que l'any vinent buscaran aconseguir un títol que se'ls resisteix des del 1996. I en rugbi, els tres equips dels Carboners van disputar dissabte l'últim partit a casa. En categoria masculina, el Sènior A va derrotar el Mataró per 29-15, assegurant-se ja el segon lloc a la segona catalana i emportant-se per tercer any consecutiu la Copa Rugbi Groc. El Sènior B va concloure la lliga amb derrota davant del Navata per 3-36, mentre que en categoria femenina, les Carboneres van caure per 12-56 amb el GEC B. Tot i la derrota, les agarenques van fer un gran partit contra el filial del millor equip femení de Catalunya. Les gironines, que compten amb un planter molt jove, van exhibir un gran nivell i van saber trencar fàcilment la defensa carbonera. Tot i això, les terrassenques van aconseguir dues marques, una recompensa, el bon joc en algunes fases del partit i també el camí a seguir per a properes temporades. Eli Calvet va ser escollida la jugadora Mazda del partit. Del rugbi al waterpolo, la selecció espanyola femenina s'ha classificat per la superfinal de la Lliga Mundial, que tindrà lloc al juny a la ciutat xinesa de Xangai. Ahir el combinat de Mikioka va aconseguir el bitllet per aquesta competició després d'imposar-se per 12-9 Grècia a la piscina de la nova escullera de Barcelona. En aquest partit, el tècnic del club Natació Terrassa, Xavi Pérez, va exercir d'ajudant del seleccionador, conjuntament amb el també garenc Jordi Valls. Finalment, no va participar en aquest partit la waterpolista de natació Paula Leitón, tot i que la seva presència a la concentració prèvia fa preveure un futur prometedor de la boia agarenca a la selecció absoluta. Les instal·lacions del Club Natació Terrassa van acollir diumenge les finals del Campionat de Catalunya de pilota a mà per parelles. En primera categoria, el triomf va ser per la Casa de los Navarros A, que es va imposar
per 22-14 a la casa dels Navarro C. En segona, el títol va correspondre al Club Natació Barcelona, que va derrotar per 22-19 la parella del Club Pelotari Santa Coloma. El Barcelona va repetir victòria a tercera en superar 22-10 al Club Atano. La competició va comptar amb una important assistència de públic i una exhibició de pelotaris petits, però que ja fa temps que s'han iniciat en aquesta disciplina esportiva. L'escuderia Motor Atlètic Terrassa Hockey Club va organitzar diumenge la 38a edició del Rally de Motos Històriques. Can Sales va ser un any més l'escenari de la sortida d'aquestes autèntiques peces de museu. Els participants havien de recórrer un total de 100 quilòmetres per les carreteres del Vallès Occidental i del Bages, que envolten el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. Aquesta prova de regularitat va comptar amb 34 quilòmetres de tram cronometrat, tota una prova de foc per a aquestes joies de les dues rodes. El guanyador absolut de la competició va ser per a Manel Malo, amb una Vespa 200 PX del 1981. També hi va haver premis per als primers classificats de cada categoria, així com per la primera participant femenina i per la moto més antiga. Aquests últims guardons van anar a parar a Elvira Porqueres amb una BCA del 1929 i a Josep Maria Piera amb una Harley Davidson del 1920. És ja tradició, Laura, aquest ral·li en el que més que una competició és el fet de poder veure motos que no estem acostumats a veure en el dia a dia pel carrer. Però bé, molt important i de moment que veiem que té molta força i cada vegada hi ha molta més participació en aquest ral·li. Molt bé, doncs demà ens expliques més coses, demà Joan. Demà t'explico més coses. Que vagi molt bé, bona nit. Candidats a l'Ajuntament de Terrassa han conclòs que la cultura popular cohesiona i identifica. També han coincidit en que cal fer més difusió dels grups de cultura popular tant a dins com a fora de la ciutat. Els candidats també s'han mostrat oberts a possibles canvis en el model de festa major, tot i que el protagonisme s'ha de mantenir en els grups de cultura tradicional. Així ho han dit en una taula rodona que han celebrat. La cultura popular és una tradició viva i oberta als canvis. Per garantir-ne la continuïtat, es podria introduir en les activitats escolars dels centres d'ensenyament. Aquesta és una de les idees en què 5 dels candidats a l'Ajuntament de Terrassa s'han mostrat d'acord. També han coincidit en que cal fer més difusió dels grups de cultura popular, tant dins com fora de la ciutat. En el debat, organitzat per la coordinadora de grups de cultura popular i tradicional catalana de Terrassa a la Societat dels Amics, s'ha reflexionat sobre el paper cohesionador de les entitats i la seva aportació a la identitat de ciutat i de país. No tots han nascut amb la mateixa voluntat. Hi ha hagut alguns grups de cultura popular que han nascut com a recuperació de la festa i hi ha d'altres grups de cultura que han nascut com un moviment de dinamització de barri. Tant, tenim realitats diferents, però tots ells i cada un d'ells cohesionen socialment. Potser hi haurà grups on es dona aquesta cohesió social, és a dir, hauríem d'analitzar cadascun d'aquests grups de cultura popular i veure si realment trobem gent de diferents estrats socials. Potser hi ha grups en què això ho trobem, però hi ha grups en què l'estrat social és el mateix. Tota la cultura popular i tradicional de Terrassa, que és, per tant, una manifestació d'aquesta riquesa i forma part d'aquest actiu que ens identifica com a ciutat. Forma part de l'ADN terrassenc, que jo dic. La cultura el que fa és una manera de manifestar com la ciutat es manifesta, la seva creativitat, les seves tradicions, els seus valors, i per tant tot això fa el que composi una identitat i una cohesió. Perquè no es pot parlar d'identitat cultural si no parlem d'identitat local. Des dels pobles, des de les persones, és on es construeix la cultura popular i tradicional del país. No es pot separar la mare dels ous, permetem l'expressió, la trobem a la ciutat i als pobles. És a dir, la identitat local a tope. Els candidats també s'han mostrat oberts a possibles canvis en el model de festa major, tot i que el protagonisme s'ha de mantenir en els grups de cultura tradicional. Alguns candidats han aprofitat per criticar l'aportació municipal a la cultura popular, fet que el regidor de Cultura ha aprofitat per aclarir que mentre la Generalitat destina un 3% del pressupost de cultura a la tradicional, Terrassa hi aporta un 10%.
El proper diumenge 10 de maig, Terrassa acollirà la Diada de la Puntaire, una cita que convocarà unes 10.000 persones a la nostra ciutat. El Parc dels Catalans serà el lloc on les puntaires s'instal·laran tot el matí per fer els seus treballs. També hi haurà 79 parades de productes artesanals en gran varietat de fils, boixets, coixins i puntes. 1.700 puntaires desembarcaran el proper 10 de maig a Terrassa. Entre les persones que les acompanyaran i 38 empreses vingudes de diversos punts de l'Estat i fins i tot de l'estranger, en total seran unes 10.000. Totes elles venen a la 28a Diada de la Puntaire de Catalunya, que aquest any se celebrarà a Terrassa. El Parc dels Catalans serà el lloc on s'instal·laran tot el matí per fer els seus treballs i on hi haurà 79 parades de productes artesanals amb gran varietat de fils, boixets, coixins i puntes. L'Associació Catalana de Puntaires anima a assistir a aquesta gran trobada. Les puntes, clar, vostès suposo que sobretot els joves deuen pensar això és cosa de iaies. Doncs no, s'ha acabat. Això de les iaies ja oblidin-se, perquè fem les puntes més increïbles, creatives i decoratives. Ara les puntes tenen altres funcions. Estem davant d'un esdeveniment cultural de molta magnitud, ja no tan sols per la quantitat de persones que es desplaçaran a Terrassa, sinó per la qualitat de la pròpia activitat. I això no es podria fer a Terrassa si no fos també perquè hi ha un col·lectiu de puntaires i uns col·lectius de puntaires de Terrassa que també han tingut cura de mantenir viva aquesta tradició. Una cinquantena de les puntaires seran de Terrassa, que seran les encarregades de donar la benvinguda a la resta de participants. A més, la Diada de Puntaires de Catalunya s'enmarca en la Fira Modernista. En aquest sentit, serà precisament al Parc dels Catalans on es farà la fotografia de grup de la passejada de vestits modernistes. I marxem ara fins al Teatre de la Faràndula a Sabadell, on 900 alumnes de 23 centres de la comarca han participat avui en la 21a edició de la trobada de corals d'educació secundària del Vallès Occidental. Els estudiants han interpretat peces com Els Segadors o L'Hora dels Adeus. Prop de 900 alumnes de secundària de 23 centres de municipis de la nostra comarca han unit les seves veus aquest dimecres en la que ha estat la 21a edició de la trobada de corals d'educació secundària del Vallès Occidental. Entre els participants hi havia les corals de 6 centres d'ensenyament de Terrassa, les escoles El Cim i Petit Estel la Nova i els instituts Egara, Montserrat Roig, Santa Eulàlia i Torre del Palau. El Teatre La Faràndula de Sabadell ha estat l'escenari on, sota la direcció de David Magraner i amb música de la banda i orquestra sinfònica del Conservatori de Sabadell, els nois i noies han interpretat en un sol cant, un repertori que ha inclòs peces com l'Himne de la Infància, Els Segadors, L'Hora dels Adeus o l'Himne dels Pirates. A més del cant de la trobada de secundària, com a curiositat, s'ha interpretat un arranjament de la cançó Quan tots en l'aire, del grup català Charango. Doncs amb les seves veus posem el punt final a l'informatiu d'avui. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que vagi molt bé, bona nit.